Fundació Torre del Palau té un programa de cooperació sanitària que es diu Ajut a Estudiants del Tercer Món, que ens dediquem senzillament a ajudar econòmicament a nois i noies que estan a països en desenvolupament, actualment només a Guatemala, els hi paguem els estudis, una part, el que podem, exactament 1.000 euros per cada noi i noia, i acostumem a ajudar a 20 nois i noies. Llavors, totes les entitats que fem programes de cooperació, l'Ajuntament ens demana que també fem activitats de sensibilització. I és en aquest camp de la sensibilització que ens vam assabentar que hi havia aquesta exposició a la Casa Amèrica Catalunya i vam fer tot el que vam poder per poder-la portar aquí. I a l'entorn de l'exposició hem muntat tot aquest seguit d'actes que hi ha en el programa aquest. Nosaltres pensem que el que hem de fer és donar la canya i no el peix, i aleshores els ajudem amb estudis de formació professional, bàsicament, algun universitari, però pocs. I això dura 2 o 3 anys, a raó d'aquests 1.000 euros que et deia cada any. I ho fem amb 20 estudiants. Ho fem gràcies als ajuts de col·laboradors que tenim, que sempre són pocs i haurien de ser més, i també mercès a l'ajuda de l'Ajuntament i alguna altra institució de tant en tant. Expliquen el drama del tercer món i el drama de la pobresa en el món, centrat pràcticament en Casal d'Àliga, perquè gairebé tot és d'ell. Quan arriba al Brasil es troba amb la injustícia establerta, no? I es troba amb la gent que els fazendeiros els hi prenien les terres i aleshores el tio organitza un moviment. La pel·lícula, no sé si l'heu vist, però és d'una duresa sense parangó, una cosa impressionant. I llavors en Pere va encapçalar tota aquesta oposició, tota aquesta lluita, els va aglutinar, ells ja estaven vençuts, els hi va donar ànims i força, i bueno, així doncs, ha estat el Pere. Com a anècdota, el Pere Casal d'Àliga, que és un claretià, acabat d'ordenar, va estar a Sabadell i també a Terrassa amb grups de gent anomenats de colores, es deien. Una gent de comunitats cristianes, els concilistes de cristiandat, es deien. Que en aquells moments, això s'havia acabat la guerra i era un grup, s'havia acabat la guerra, això era cap als anys 50, 52, 55, pretenien tornar la moralitat a la vida pública, després de tota la lluita fratricida, etc. Són aquestes persones que no et poden deixar indiferent, i més en aquest món que vivim avui, que encara a l'Església tenim un papa a Roma que feina té a tirar endavant, un papa molt casaldegalià, diria jo. Però a mesura que ens anem acostant a la parròquia de la cantonada, la cosa canvia, canvia de dalt a baix, i no parlem dels diferents bisbes. Fa 4 dies el bisbe Canissares feia algunes bestieses solemnes, no? El bisbe Pere va plantar cara en el Vaticà. El Tribunal de la Fe el van convocar i hi havia el cardenal Gantin, que és un negre, i el que acabat va ser papa, el cardenal Ratzinger. I ell va anar allà, doncs, com de carrer, li van posar una sotana per entrar, i quan el van amonestar seriosament, aquí hi ha un llibret exposat que és un fulletó, que en el seu moment, quan va sortir, jo sé que em vaig comprar un grapat i els vaig donar a gent que els podia interessar. El van amonestar seriosament, però quan es va acabar la conversa, li volien fer signar papers que no va acceptar signar de cap de les maneres, els va dir: jo tornaré al Brasil com a bisbe o com a no bisbe, però jo hi tornaré. És a dir, els va plantar cara. I ha deixat rastre per tot el que ha suposat de lluita enfront de l'establishment, tant polític com eclesial.